tu aquí pots veure el Cadí, i si està nevat és el primer que veus, el Cadí. Per tant, veus la Mola, veus Montserrat, veus el Farell, veus el Collserola, veus el Mediterrani, i si és un bon dia inclús veus els vaixells que van corrent pel mar, no? En miniatura, clar. I veus tot el Vallès. Per tant, la vista, jo penso que cada vegada més es valora aquest panorama, doncs, diguem així, que es veu des del Puig de la Creu, no? Bueno, és una realitat que dic que és de les coses boniques. I és tan maco de dia, si fa bon dia sobretot, com de nit. De nit és espectacular.